Torre de Can Valls o de la Muntanyeta. Carrer de Santiago Rossinyol, 39. Situada en el Parc de la Muntanyeta, és un exemple típic de les torres de planta quadrangular de mitjans del segle XVI. Està feta de maçoneria de pedra calcària local. Era responsable de defensar la masia dels perills procedents del mar, com la pirateria. La masia que ha donat nom a la torre va ser enderrocada a finals del segle XIX. Té 4 pisos. A la façana sud s'ha conservat una gàrgola o desguàs d'una antiga terrassa superior. En aquesta façana també es troba una finestra acabada amb un arc conopial i decorada amb una creu. Tant les 4 cantonades de la torre com les petites finestres que hi ha a diferents alçades estan realitzades en pedra de color rogenc, que contrasta amb la resta de la façana. La torre té una superfície de 25 metres quadrats, 5 metres per costat, i una alçada aproximada d'entre 13 i 14 metres. Costa Barcelona, Diputació de Barcelona, Ajuntament de Castelldefels. Castelldefels, Costa Barcelona.